baixeu. Mira la vía. El baño de caga es un chico. No us acosteu. La campana de les vaques. Una vaca blanca. Mira, Jan, la vaca. Vinga, endavant. Vinga, que ja falta poc. 2 hores i mitja només, va. Aquí tenim uns escarbats negres. Què són, Mariona? Què són aquests escarbats? Son escarabajos peloteros que cogen caca y hacen una pelota para poner 2 huevos. Allá ni una vaca muerta se le están vendiendo los bultos. Se l'estan menjant. Sí, qué fàstic, no? Sí, està morta. Si no està morta, li falta poc. La part rocosa. Aquí és la part de les roques de tot el món. Molta roca. Vinga, Jana, amunt. ¿Una cabana? ¿De qué? De pedra seca, dels pastors. Sí. Bueno, Si no n'hi ha lloc a refugi, podem dormir aquí. molt bé. Fixa't, Jan, com ho fa la Mariona, per fer-ho igual. Molt bé. Molt bé. Feu aquí. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Bona la truita? Molt bé, ara ja falta poc, però ara mengem una miqueta per tenir forces per arribar. ¿Te vas
¿Cuántos años? Quanta pedra!